Anem a veure com fer càlculs estadístics amb la calculadora Casio. En aquest cas ho farem amb les dades en brut. El primer que hem de fer és anar al menú, estadística, una variable, posem-ho, i aquí posarem aquestes dades. En aquest cas, el 131, el 121, 147, 126 l'últim. Per veure que no ens hem equivocat, veiem que aquí ens parla de 12 estudiants, veig que tinc 12 dades, doncs ja ho tindríem. D'acord? Un cop tenim les dades posades, anem aquí a opcions, i diem que volia els càlculs d'una variable, l'opció 3, i automàticament em diu quina és la mitjana, quina és la suma de les dades, la suma dels quadrats, d'acord? Donant a la fletxa cap a baix tindrem la N, el mínim, el màxim, la mediana. Llavors, en principi, la moda no la dona, però la dona és el valor més repetit. Per tant, la mitjana sí que la tornem aquí, són 125. I si són dos decimals, com a 67. Recordeu que podeu posar el punt o podeu posar la coma. La mediana també l'hem calculat aquí, és la MET, 127, que és el valor que queda en el mig quan ordeno, i la moda és el valor més repetit. Per tant, el que veig aquí és que d'alguna manera el 131 surt dues vegades i els altres només surten una vegada. Per tant, 131. D'acord? Doncs aquesta és la manera de treure les dades estadístiques d'unes dades en brut.